Què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts un dia més a Fem Esport. Benvinguts a este dilluns 20 de febrer, on, com de normal, parlarem, com no pot ser d'una altra forma, dels resultats de la jornada futbolística d'este cap de setmana. Però avui comencem, i demanant los permís, amb l'home del moment, el millor corredor de tanques d'Espanya de la història, el millor de tota Europa del moment, un dels millors del món també d'este 2023, que té nom i cognoms i és de la nostra comarca. Ell és Don Enrique Llopis Domènech. Quique Llopis, el saltador de tanques de Bellreguard, que entrena Toni Puig i que és del Club Atletisme Playas de Castellón, que fins a fa 4 dies era del Club Atletisme Gandia Alpesa, ahir aconseguia el rècord d'Espanya en esta modalitat, en els 60 metres tanques en pista coberta, i a més ser el més ràpid del país en el campionat d'Espanya absolut. Parlem sobre ell ara mateix, ja que comença Fem Esport. Ahí tenen a Quique Llopis, campió d'Espanya i recordman que ahir en les pistes d'atletisme de Gallur i en esta carrera que tenen ara mateix en les seues imatges, amb una marca de 7:48, aconseguia ser això, campió d'Espanya absolut en els 60 metres tanques. Ahí tenen la carrera impoluta de Quique Llopis i a més també era el rècord d'Espanya en la seva modalitat, igualant-se a la marca que ja tenia Orlando Ortega de fa uns anys, i és 7:48. Una crono que li val, com dèiem, per una banda, per aconseguir ser el campió d'Espanya d'atletisme absolut en pista coberta. Dos, per a ser el rècord d'Espanya junt a Orlando Ortega amb el 7:48. Tres, per a ser la millor marca d'Europa del 2023. I quatre, per a ser la tercera millor marca del món d'este any, d'este 2023. Una fita històrica, la que aconseguia ahir Quique Llopis en eixe campionat d'Espanya absolut d'atletisme en pista coberta en la pista d'atletisme de Gallur. I jo el que vull és que vosaltres gaudisquen, al igual que nosaltres, del moment històric que es va viure ahir a través, això sí, de les imatges de Teledeporte. Aixina va ser. Ya estamos viendo ahí a los 8 hombres que van a disputar la última final de este campeonato de España. En 60 metros vaya con Taif Loum. Este es Marc Galé. El campeón catalán, marca personal en 7:89. Kevin Sánchez. Uno de los posibles para ese campeonato de Europa ha corrido este año en 7:68. Daniel Cisneros. Uno que busca el mismo objetivo y quiere presentar batalla, Daniel Cisneros. Pero hay que estar atentos a esta calle 5, Quique Llopis. Pues hablábamos de estrella, una de las estrellas de las vallas, Quique Llopis, el mejor marquista español del año. Y en la calle 6, Asier Martínez. Pues el campeón de Europa de verano, tercero en el Mundial, actual campeón de España, Asier Martínez. Calle 7, Daniel Castilla. Pues jovencísimo, en categoría sub-20, 7:79 en semifinales. Y cierra la calle 8, Carlos Oses. Pues su compañero de entrenamiento, que no quiere pues dar su brazo a torcer. 7:81 para Carles Oses. Bueno, ¡que se acaba! Uf, última prueba. ¡Que se acaba esto! Y vaya prueba, porque aquí seguro que emoción, no sé ya si veremos récord, marcas, pero emoción toda y rivalidad entre estos dos hombres, entre Quique Llopis y Asier Martínez. Lourdes, después si no hay un tercero, sí. Si no hay sorpresas. Después de los menús que nos has ido presentando cada día, pues este puede ser el mejor postre, la mejor guinda del pastel. Nos ponemos de pie. ¿Listos? A ver la salida. De momento parece que es Quique Enrique Llopis quien va a ganar, campeón de España, Enrique Llopis. 7:50. Yo a Cisneros, lo que ha hecho. Cisneros ha sido segundo, atención a la marca, y creo que tercero el Junior. Creo que tercero ha sido Castillo. 7:50 es la segunda mejor marca de toda la historia. El récord de España es de Orlando, 7:48.
Jackson. Pues 7.48, récord de España. Iguala el récord de España. Cisneros, 7.64, wow. Marca personal mínima. Y Dani Castillos, mínima marca para personal el europeo también. Y Castilla, sub-20, bronce. Bueno, pues ya lo decíamos. Arriba. Bueno, ya decíamos que esta final también nos podía dar sorpresas. Ahí está la primera, ese marcón de Quique Llopis, igualando el récord de España, 7.48. 7.64, marca personal para Dani Cisneros, que consigue la plata. Y ojo al jovencísimo Dani Castilla, con esa marca personal, 7.78, y esa mínima para el europeo de Dani Cisneros también. Sí. Madre mía. Venía avisando Cisneros, ¿eh? Ya lo hemos visto en la semifinal. Y fijaos, una pena, ¿eh?, lo de Asier Martínez. Y Asier, que ha quedado último. Sí, se ha tropezado. Sí. La última valla la ha derribado con las manos, ¿eh? No ha tenido opción después de tropezar en la tercera y cuarta valla. Bueno, Asier ya ha dicho que su temporada va encarada a ser europeo, así que… Es que ojo con la proeza que acaba de hacer Llopis. Tercera mejor marca mundial del año, ¿eh? Tercera mejor marca mundial, empatado con la primera europea. Josef ha hecho hoy 7.45, el suizo. Así, la cuarta. Sí, la cuarta, exacto. Sí, sí. Madre mía, europeo, cómo va este hombre al europeo de Estambul. Bueno, pues vaya cierre de campeonato. Sí, sí. Segunda mejor marca europea del año, eso es. Bueno, y ahí el abrazo entre Enrique Llopis y Asier Martínez. Son rivales, pero son amigos, son compañeros. Y evidentemente, pues, le ha felicitado bueno, Quique Llopis. Yo creo que ahora ya sí se lo cree, ¿no? Ya se lo cree. Ahí el abrazo con Óscar Husillos. Bueno, sensacional. Y sí, con el podio del 400. Con todo el podio del 400. Ah, felicitando a Enrique Llopis. Se lo merece, claro que sí. O sea, y vemos la repetición. Está Llopis por la calle 5, pero fijaos por la calle número 4 también, Cisneros. Y ahí está el toque de Martínez en la tercera valla. Ya no puede hacer nada. Ya no puede hacer absolutamente nada. Una pena, sí. Una pena. Llopis on fire, ¿eh? On fire. Y mira que Llopis toca esa primera valla. Ya va liderando desde el primer momento. Aquí ya Asier, ¿eh?, con esa rodilla ensangrentada. Toca la tercera valla. Y ya. Y aquí ya nada, fuera ya, nada, ya está fuera totalmente. Bueno, pues creo que momento para escuchar, para sí, para que nos cuenten sus impresiones estos grandes atletas con los que ponemos el punto y final a este campeonato de España de atletismo. Esta ha sido la última prueba. José María, todo tuyo. La guinda son dos guindas, en realidad. Es el récord de España de Quique Llopis y esa mínima para el europeo de Dani Cisneros, que está con los ojos llorosos todavía, haciendo, bueno, pues aguantando todo lo que tiene ahora mismo ahí en las tripas. Felicidades, Dani. Muchas gracias, aquí aguantando la poca energía que queda. Una fita histórica que encara no s'ha cregut del tot, Quique Llopis, que li falten unes setmanes per a poder interioritzar i saber què és el que acaba de fer, ixe moment històric que acaba de viure Quique Llopis, i un atleta, el de Bellreguard, que sempre amb els peus a terra parlava aixina per als mitjans de comunicació de la Real Federació Espanyola d'Atletisme. La carrera de mi vida en esta pista que, como he dicho, disfruto muchísimo corriendo en esta pista. Me parece increíble tanto el ambiente como la pista, que es rapidísima. Bueno, como hemos visto en todo el campeonato, se han hecho marcas increíbles. Y nada, es increíble el ambiente que siempre hay aquí en Madrid. Y sí, sí, muy contento de la carrera y en un sueño, la verdad. No, que va, como he dicho, ya es algo que ni en mis mejores sueños pensaba que iba a poder conseguir. Orlando, subcampeón olímpico, tercero del mundo, pues sinceramente no pensaba yo que iba a poder estar en estas marcas. Ha salido hoy, bueno, ahora toca seguir trabajando y ya está. Sí, la verdad es que es algo que me preocupa, la verdad, porque al final es una presión complicada de llevar. Bueno, sinceramente yo no lo sé, obviamente, porque al final nunca he estado de líder europeo ni nada, pero sí, sí, al final es una presión extra y bueno, voy a intentarlo llevar como con calma, ¿no? Como una parte de motivación de saber que estoy muy bien, en muy buen estado de forma y ya está. Nosaltres hem tingut la gran fortuna també de poder parlar amb ell via telefònica al programa Hora 14 Deportes i a Ser Deportivos Gandia. Un Quique Llopis que està pletòric, que no pot ser més feliç en aquest moment, això sí, molt cansat, i que ens explica d'esta forma tan emotiva quin va ser el moment o un dels moments més importants de la seva vida just després de córrer i de fer aquest rècord d'Espanya. Sentim les paraules de Quique Llopis.
te'n vas on estava en ton pare i ta mare, i així abraç, jo crec que m'imagino que per a ells seria únic. Et van dir en aquest moment? Sí, bueno, la veritat que va ser... Diria que igual dels millors moments de la meva vida, al final, el fet d'abraçar-los, no?, i de dir, hòstia, tot el treball que estem fent, no?, perquè al final ells també fan un treball increïble, m'ajuden moltíssim el dia a dia, i bueno, pues que tot el treball està i si no a fer fora, no?, després de bueno, de tots aquests anys tindré sempre algun problema, que bueno, que toque madera, no?, i que continuï tot bé, que continuï tot anant perfecte. Ja ho diu el propi Quique Llopis, un dels moments més importants de la seva vida, eixe abraç amb son pare, Quique Llopis, i amb sa mare, Soraya Domènech, que va poder viure immediatament després de córrer i de fer el rècord d'Espanya en els 60 metres tanques en pista coberta. Un Quique Llopis que va ser, recordem, rècord d'Espanya. Aquesta és la imatge del moment, la imatge més buscada per a qualsevol reporter gràfic on Quique Llopis es posa al costat d'eixa marca rècord d'Espanya de les 60 valles, 7:48, una marca que, com dèiem, fins a fa un moment, li serveix per a aquestes coses que els acaben de contar. Ser rècord d'Espanya d'atletisme en els 60 metres tanques en pista coberta, ser el millor ballista del moment a nivell espanyol, ser el millor ballista del moment a nivell europeu i ser la tercera millor marca de tot el món en 60 metres tanques. Què li espera a Quique Llopis a partir d'ara? Doncs ho tenen ben, ben fàcil. D'ací dues setmanes, en concret del 2 al 5 de març, Quique Llopis té per davant l'europeu de pista coberta que es disputarà en Estambul. Ara mateix, Quique Llopis té tots els focos sobre ell mateix per a viure d'esta forma el que pot ser una de les competicions de l'any. Sempre amb els peus en terra, sempre sabent que no ha aconseguit res i que per davant pot vindre el millor, amb Quique Llopis segur que podrem viure en este europeu un campionat d'Europa de pista coberta d'atletisme on, com diguem, Quique Llopis de segur tindrà tots els focos damunt d'ell. Junt a ell, el seu company, Asier Martínez, que es va caure, es va tropezar amb, sobretot, l'última valla, l'última tanca, i que no va poder completar els 60 metres tanques en este campionat d'Espanya, però que l'acompanyarà en el campionat d'Europa amb eixa competitivitat i rivalitat que tant els uneix després fora del tartan. Segur que eixe campionat d'Europa en Estambul serà de nou una fita històrica per a l'atleta de Bellreguard. I seguim també amb la crònica de la jornada futbolística de, per una banda, del Club de Futbol Gandia d'este cap de setmana. Victòria per a reivindicar-se i per a demostrar que este Club de Futbol Gandia, aquesta plantilla i el seu entrenador no es rendixen completament mai, a pesar de que la situació podria donar peu per a que estos es rendiren. Però això no va en el seu ADN. El ADN blanquiblau el que busca és entrenar dia a dia amb un estat d'ànim i unes ganes de lluitar que no tenen ninguna comparació i, per una altra part, buscar guanyar, guanyar, guanyar i tornar a guanyar. I repetisc, a pesar de que la situació extraesportiva no és la més idònia per a un club de futbol gandia que està vivint hores baixes en la part, diguem, extraesportiva, en la part econòmica. El Club de Futbol Gandia guanyava 1-0 el dissabte en el camp de futbol de Roís de Corella i ho feia front a un rival directe, el Villarreal Club de Futbol C, la cantera grogueta, en un partit on els blanquiblaus eren millors i on, a més, el seu entrenador, Adrià Ferrandis, presentava novetats front a un 11 habitual que, com dèiem, portava en este partit prous jugadors nous, com és el cas de la titularitat d'Ayoze, de Carlos Igual, d'Álvaro i també un retornat, Mauro Melo, que al cap i a la fi era el que anotava el gol de penal que donava els 3 punts a un Club de Futbol Gandia que mereix completament tot la part positiva que li està passant. Em referisc, evidentment, a la seva plantilla i al seu
cos tècnic. Hem estat avui en l'entrenament que ha tingut, que hem entès, la plantilla en el camp de rugbi anexe al Guillermo Lagüe, perquè el Guillermo Lagüe encara no es pot xafar, encara està la feina d'extracció i reposament del nou caucho en esta gespa del Guillermo Lagüe. Hem estat avui en l'entrenament, com dèiem, del club de futbol Gandia i hem parlat amb l'entrenador. Esta és l'entrevista amb Adrià Fernández. Parlem amb Adrià Fernández, entrenador del club de futbol Gandia. Bueno, conta'ns com va ser eixa, fes-nos una xicoteta crònica de com va ser eixa victòria front al Villarreal. Pues una victòria necessitada sobretot per els ànims, no? de l'equip, que crec que setmana a setmana se reivindica, intenta pues, mostrar la rebeldia que té i lo locos que estan, perquè la veritat que no està seguint una temporada gens fàcil, els resultats no ens estan acompanyant. Bueno, estava seguint un poquet, una espiral que no ens agradava, no? I no volíem arribar a esta part de la temporada aixina. Guanyarem un rival directe, jo crec que connectarem molt bé l'afició, farem un bon partit molt digne, damunt en l'èpica de quedar-se en 10 durant tota la segona part, el defendre en ungla i dents. Este equip va demostrar que no sols ve a jugar, que no sols ve a divertir, sinó que ve a competir i que deixa tota l'ànima per els tres punts per al club. Un partit en el que a més vam veure prou novetats respecte a l'11 que tenim en el camp, no? Habitual de tota la temporada. Et vas atrevir i l'aposta et va eixir bé. A mi és que me sap mal, no? que parlem de novetats o que parlem de millor que estranya, no? que entren certs jugadors, perquè la veritat és que jo confio molt en tots, crec en els estats d'ànim, crec en les situacions que se troben durant la temporada i la major alegria que me dona a mi és que aprofitaren l'oportunitat, que Ayoce feu un partit increïble, que Álvaro va ser dels millors de l'equip, que Mauro torna a reenganxar-se, vull dir que jo, la meva major alegria és eixa, no? el veure que futbolistes que pareixia, no? que tot dona sorpresa que entren en l'11 se reivindiquen d'esta manera i que demostren que són futbolistes molt vàlids. I futbolistes que sense ningú dubte són de la categoria, evidentment. Estan jugant en tercera, són de la categoria, l'entrenador del Gandia està en tercera, pues és de tercera, ni més ni menys. Torno a repetir, que estan treballant molt bé, estan deixant-se l'ànima, estan donant-ho tot, són un equip, quan juguen, obvio que s'enfaden perquè volen jugar i volen aportar, però estan ahí per als companys, estan per animar, els jugadors que se quedaren fora estaven ahí animant, Morgado que entra en el camp i el tornarem a canviar per necessitats, estava votant en l'equip, cantant, estava animadíssim. Al final, de lo que demostrem és que xueus uns, xuen altres, l'únic que volem és fer lo millor per al club i per a rentar dignament a esta ciutat. Una victòria que, com bé dius, vos desahoga, no? Vos heu llevat en la part de la necessitat, entre cometes, vos heu llevat una losa de l'esquena amb aquesta victòria? Bueno, jo crec que la losa se l'anem a llevar d'ací 9 setmanes. Així és l'objectiu, disfrutar del camí, disfrutar de les coses que ens estan venint dolentes, que són moltes, i sobretot reivindicar-nos com ho estem fent, i d'ací 9 setmanes pues, ficarem la nota final de la temporada que hem fet. Jo crec que és pronte, queda el millor, el més bonic, el més complicat, i anem a disfrutar-ho i anem a aprofitar l'ocasió que ens està brindant del futbol. Mai has canviat el teu discurs sobre quin és l'objectiu de la temporada i cap a on mires dins de la taula classificatòria, que és cap a dalt i cap a aquests possibles llocs de promoció a una possible segona ref. Amb aquesta victòria també, tu com a entrenador també el reivindiques, imagina. No, jo no tinc res que reivindicar-me, jo sóc l'afortunat, jo crec que n'hi haurien moltíssimes persones, moltíssims entrenadors que se canviarien per mi a pèl en este moment, i els que no ho pensen i pensen que estan en millor situació que jo, jo us dic que jo no me canviaria per ells, perquè jo tinc el millor equip de la categoria, el millor grup humà de la categoria, i que quedem com quedem, jo me vaig a sentir molt orgullós de lo que hem fet esta temporada, perquè crec que té moltíssim de mèrit. Sobre el partit, parlaves d'aquesta expulsió d'Ayoce que us va deixar en 10 en pràcticament tota la segona part. Conta'ns què va passar, perquè no entenem completament res. Jo és que veig que cada vegada que parle pareix que així que mos cau una llosa damunt, no? Pareix que estiguen esperant les meves declaracions per a fer un poquet pitjor la setmana següent, no? Bueno, vaig a pensar que no estan afortunats, que no estan tenint sort. Espero que d'ací al final de temporada tinguin la sort de no llevar-nos, sinó de ser neutrals i de ser imparcials, que crec que no ho estan seguint, i l'expulsió d'Ayo convida a tot el món a que la veja, perquè no té ningú sentit que tu a un jugador per 4 segons li tragues la segona groga i mos deixes en 10. Ja, per anar acabant, és pronte, tenim tota la setmana per davant, evidentment, però ara es ve un Hèrcules que acaba de canviar d'entrenador també, que té molta necessitat de punts per a eixir d'aquesta zona de baix. Quin partit, ja el dic, queda una setmana encara, però quin partit ens trobarem el proper cap de setmana?
Pues encara no he pogut analitzar els últims partits del rival, sí que sé que anem a un camp que no és dels més atractius de la categoria, en la pista d'atletisme alrededor, desenxelat, un terreno de xoc molt normal. Bueno, ja tenim aquest hàndicap, no? Contra un rival dur, contra un rival que així va demostrar que la parcel·la ofensiva tenia molts bons jugadors, molt dinàmics, molta velocitat i bueno, anem a veure com arriben ells, anem a estudiar-los i a partir d'ahir pues, comencem a prendre decisions de cara a com plantegem el partit. I per acabar, estem en la revolució dels locos del Club de Futbol Gandia. Jo torno a repetir que jo estic encantat d'estar amb ells, de veure com s'alegren les victòries, de veure com les celebren, de veure com se reivindiquen, de veure com ploren les derrotes i s'alcen altra volta per a tornar a competir. I bueno, el que dubte d'ells és que el loco de veritat de manicomio sei, perquè aquest equip jo crec que així haurien d'estar tots apoyant-los, tots animant-los, tots darrere d'ells, perquè el que estan fent, per a mi, és èpic. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Estas eren les paraules d'Adrià Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia, que evidentment el que vol és seguir amb aquest grandíssim objectiu, que és estar en la zona de promoció a final de temporada. I una zona de promoció a la que ara sols se'ls separen 4 punts. Ara parlarem d'aquest tema, però sí, m'agrada fer o recalcar les paraules de l'entrenador. Unes paraules que denoten, no? Unitat. Unitat ja no sols dins de la plantilla, que evidentment també, sinó unitat de tots els estaments de la societat gandiana i de la societat de l'afició del Club de Futbol Gandia. Fernández no para de demanar, setmana rere setmana, que tots som un. Plantilla, entrenador, afició, mitjans de comunicació, institucions i ciutat al complet, i tots junts, anant tots de la mà, és l'única forma que té el conjunt blanc i blau d'aconseguir l'objectiu d'estar en la zona de promoció a final de temporada. I a pesar de no cobrar o cobrar, bueno, a miquetes, no? Si no anem tots de la mà, segur que no s'aconseguiran, ja no l'objectiu d'estar en promoció, que també, sinó l'objectiu de la permanència quant abans possible per al Club de Futbol Gandia. És molt necessari que anem tots de la mà el que resta de temporada. Aquestes 8 setmanes que resten, 8, 9 setmanes que resten de temporada. Després de les paraules, volem saber quins han sigut els resultats de la jornada número 21 del grup 6è de tercera ref. Ahí tenim aquest primer resultat, aquesta victòria del Club de Futbol Gandia front al Vila-real. L'Elx il·licitano li guanyava al Silla 2-1 en el partit del dissabte, i a la resta del partit ja en diumenge, llevant en el partit que enfrontava al Llevant front a la Xeneta, acabava amb empat a 0. El Patacona li guanyava 1-0 a l'Hèrcules, per cert, proper rival del Club de Futbol Gandia. El Castelló B caia 1-3 front a l'Oriola. 4-0 guanyava el Rayo i vence al Torrellano. Ojito, que és un partit que també té molt a veure amb les coses, el que li pot passar al Club de Futbol Gandia les properes setmanes. 0-0 empatava el Roda amb el Torrent, també rival directíssim el Roda en els objectius del Club de Futbol Gandia, i 3-1 guanyava el Jove Espanyol front al Atzeneta. Amb aquests resultats, la classificació queda de la següent manera. L'Oriola, que continua líder intratable amb 42 punts, 4 més que el segon classificat, el Torrent. Per la seva banda, la Xeneta, 37. 35 té el Llevant. I en cinquena posició, un Roda que té 33 punts. Seguidament, després, immediatament després, es posiciona el Club de Futbol Gandia amb 29. 4 punts menys que el Roda. I l'anàlisi que ha de fer el Club de Futbol Gandia i que fa és, per una banda, que sols ha de retallar un punt en els 8 propers partits al Roda. Un punt, per què? Perquè si retalla un punt a aquest equip i es manté a 3 de la zona de promoció, considerant que a falta d'un partit el Roda és quint i el Club de Futbol Gandia és 6è a 3 punts de diferència, recordem, no ens hem d'oblidar, que l'últim partit de Lliga serà un Roda-Club de Futbol Gandia, i ahir és on el conjunt blanc i blau haurà de guanyar, i ahir és on es podrà treure també, per què no, eixe passe a la zona de promoció d'ascens a una hipotètica segona ref
a la próxima temporada. Imaginen la bogeria que seria que després de tot el que està passant, el club de futbol Gandia accedirà a la fase de promoció. Seria una autèntica locura. Volem veure tots els gols d'esta jornada 21. Ahí els tenen. ¿Qué pasa ahí? També amb la jornada de regional preferent, on també, evidentment, hem tingut partits este cap de setmana. Una victòria i una derrota per als equips de la nostra comarca. La victòria, la de la Unió Esportiva Tavernes, que en la Llometa guanyava 1-3 front al Muro, per cert, colista d'este grup tercer de regional preferent, i continua arrimant-se a la zona alta de la taula classificatòria. Ja és cinquè el conjunt d'Edu Revert, a 4 punts del quart, això sí, a 5 del Olímpic, que és el tercer classificat. La derrota, la del club esportiu La Font d'en Carròs, que caïa 3-1 en la Solana, front a eixe pseudoequip de la comarca de la Safor, amb l'Olleria, amb un partit en el que els d'Alberto Gregori s'adelantaven en la primera meitat, però els de José Jaime, en la segona part, remuntaven i posaven el 3-1 definitiu. Així es queda la taula classificatòria del grup tercer de regional preferent, amb el Tavernes, com dèiem, cinquè classificat, i el club esportiu La Font, noveno, a tan sols un punt de l'eixa vuitena posició, que és la que li interessa al conjunt d'Alberto Gregori.
I fins així este Fem Esport d'avui amb el grandíssim Quique Llopis, rècord d'Espanya i campió nacional absolut en aquests 60 metres tanques i també tot el resum de la jornada futbolística. Demà tornem amb més Fem Esport, en concret amb tot el que va ocórrer a Archena per al Primbeni Units pel Bàsquet Gandia, eixa derrota front a la Salut Archena que manté la classificació exactament igual que estava. Disfruten d'este dilluns i ens vegem demà.